hem demanat que atorgui premis, però són premis amb molta ironia. Sí, ens ho hem de prendre amb alegria. Que ningú s'ho prengui seriosament. Exacte. Repassem una mica les categories que tu avui atorgaràs. Això és com si estéssim als Oscars, però ho has tunejat una mica. Sí. O sigui, intentarem premiar el millor secundari, això sí, el millor actor revelació, també. Això ho aguantem. Però la millor interpretació serà la sobreactuada, o buscarem el flagell de la demagògia, que això encara no ho atorguen als Oscars. No. Comencem amb el millor secundari. Ara, com els jurats, et demanarem què és el que més has valorat, què és el que t'ha fet decidir per aquesta figura. Mira, dic el nom? Encara no. Encara no. He votat o he proposat una persona, un polític en aquest cas, que havia sigut una mega estrella, però que el seu paper s'ha anat recol·locant i que l'ha assumit bé mostrant la seva part més humana en aquesta legislatura. Va, veiem l'escena. O aquest tram últim. L'escena que el Toni Aira ha triat d'aquest millor secundari 2018. Este perrito, este chucho tan lindo, apareció abandonado en Almagro en el año 2014 y lo encontraron unos amigos. Creo que hace falta una ley integral en España que proteja a los animales y a miembros de nuestra familia, y creo que eso hablará bien de nosotros como sociedad. Primer premiat de la nit per haver-se sabut resituar també en un paper secundari. Clar, perquè fa uns anys, quan van aparèixer, deia Dios al saltar los cielos, hi havia enquestes que els donaven una posició disparadíssima, sembla que s'han resituat en aquesta legislatura, que és com el soci fidel de Pedro Sánchez i qui posa seny en certs debats. A més, aquest últim any hem parlat molt de la seva situació familiar complicada amb els seus fills, ara ens ha presentat el seu gos. Humanitzat el personatge, no? Sí, s'ha humanitzat i ha passat a un segon pla. Segon premiat de la nit, el millor o la millor, flagell de la demagògia. Doncs aquí és un actor, en aquest cas, que no és d'aquí de Catalunya, però que en els últims temps s'ha especialitzat per parar-li els peus a l'Albert Rivera d'una manera bàrbara i, a més, amb molt bona oratòria, sense tallar-se un pèl, però, a més, amb el segell de ser un home de seny. Veiem l'escena com ho feia ahir mateix al Congrés. Pues no, esto no es posible, esto no es constitucional, y esto, sinceramente, en términos políticos, más allá de todo eso, es una auténtica barbaridad si de verdad se quieren encontrar soluciones, y yo espero que al final se acaben encontrando. Nada más y muchas gracias. Me ha sobrado dos minutos y algo. Que això li ha quedat molt de Bilbao, no sé si és d'allà, però molt basc, en tot cas. Aitor Esteban, del PNB, sí, amb certa xuleria, no? Sense xuleria. A uns instants abans li havia dit a Rivera a veure si podia parar quiet una mica, que semblava un ventrílo, que no parava de fer gestos amb la mà quan parlaven d'ell, a veure si mostrava una mica de respecte. Doncs, no ho sé, a través de la xarxa especialment l'hem anat seguint i ha estat implacable. Hem fet també una mirada a l'àmbit internacional, no? Igual com es premia la millor pel·lícula de parla no anglesa, avui hem buscat un actor internacional, i tu deies millor actor o actriu dramàtic, dramàtic internacional. Per tant, aquest és un premi enverinat, eh? Bueno, és que té un punt còmic, si no fos que la Unió Europea no passa el seu millor moment, parlem de Brexit i companyia, i clar, un dels seus màxims representants ens ha donat imatges, doncs, que tenen un punt de còmic, però també veiem dramàtic. Veiem un parell, perquè em sembla que és fàcil endevinar que és Jean-Claude Juncker. El veiem fa unes setmanes amb dues imatges sorprenents. Sí, això és de fa uns dies, només. Fa quatre dies. Jo crec que ja ens hem acostumat a veure aquests moments del que és el president de la Comissió Europea, i el cas és que, clar, la imatge d'una institució també passa molt sovint per la imatge dels seus alts representants, i aquesta que vam tenir sobre el teòric atac de ciàtica, doncs, que no sé si algú l'ha patit o no, però vaja. Com a mínim, que ben no seria així. Sí, ha fet que se'n parlés i no en positiu. Va, estem arribant ja als premis allò més importants, eh? Sí. Millor interpretació, en aquest cas, amb tota la ironia. Ai, perdó, que ens hem saltat. La revelació. Sí. Millor actor o actriu, revelació. Mira, revelació t'ho diria perquè estem vivint un any molt crispat, i aquesta última setmana vam viure una escena al Congrés dels Diputats que posava en valor la qualitat humana de les persones, i això per mi va ser revelador. Era aquesta. Nunca pensé que le fuera a decir algo a alguien así a esta Cámara, y menos a un diputado del Partido Popular, pero creo que lo vamos a echar de menos, y voy a decir algo que creo que es de las cosas más bonitas que se le puede decir a alguien, y es usted una buena persona y le pone calidad humana a este sitio. Lo vamos a echar de menos. L'Alberto Rodríguez, de Podem, el vam entrevistar fa uns dies precisament per parlar d'aquesta escena. Ara sí, millor interpretació, però
atenció, millor interpretació sobreactuada. Sobreactuació. I jo crec que ens ha regalat un dels moments de la legislatura, potser de la seva carrera fins i tot, l'exministra Montserrat, ara com a portaveu al Congrés, que va tenir una estrena triomfant. Era aquesta. Tienen a las prostitutas desconcertadas. La señora Valerio dicen que son un gol por la escuadra. La señora Delgado es la máxima defensora de sus servicios. Y Montón dice que no entiende nada, que solo plagió el máster, o sea, el programa final de máster. Sí, silencio. Sí. Les cares dels companys ja ho deien tot. Millor sobreactuació. Exacte. Ens queda una categoria que en aquest cas el que hem fet és demanar-te possibles novetats de cara al 2019, que t'avancessis. I novetats vol dir actors, persones que ens donaran potser, no sé si minuts de glòria, escenes que recordarem. Jo crec I has triat que, aquests tres. Sí, jo crec que el Bou, que és el candidat del PP a l'alcaldia de Barcelona, Abascal, Vox i Valls, candidat d'una plataforma en Ciutadans del Raia per l'Ajuntament, tenen matisos molt diferents. Jo crec que de tots ells, Valls segurament és el que posa més seny, però com va dir l'altre dia Aitor Esteban, precisament, Winter is coming, l'hivern està venint, jo els proposo a la gent que ens ho mirem a un punt divertit, perquè sí, hi ha propostes que poden inquietar, però quan les escoltes fan riure. Escoltem un spoiler molt curt, sí, de Josep Bou, que el tindrem en campanya electoral pel PP d'aquí molt poc. Yo soy catalán! Que somos catalanes y españoles! Y nosotros, los catalanes, por estas navidades vamos a hacer el pesebre y colocaremos el cagané. Y vamos a hacer cagar el tío. Y vamos de la mano todos juntos. Juntos a fer calgar el tio. En fi. Amb la cara de l'Andrea Levy, espectacular.